Doncs en aquest vídeo parlarem de per què la diversitat lingüística és imprescindible per a l'estudi del llenguatge. En altres vídeos hem vist que hi ha altres motius per preservar la diversitat lingüística, per exemple, i més important, que és clau per al benestar de la comunitat que la parla, també perquè és una font de coneixement científic, però ara ens centrarem a explicar per què és imprescindible per a la disciplina de la lingüística. Ho farem amb dos exemples. El primer és la descoberta de les llengües amb OSB com a ordre no marcat. Ja explicarem ara més bé de què es tracta això, que es va donar amb el cas del Hixkariana, una llengua que es parla a l'Amèrica del Sud. I el segon exemple que utilitzarem és el cas dels evidencials lingüístics. I aquí farem servir el Toyuca, que és una llengua que es parla a Colòmbia. Hi ha moltes llengües que tenen aquest ordre SVO com a ordre no marcat. Per exemple, a més del català, el rus, l'àkan, l'indonesi o moltes altres. El segon tipus d'ordre no marcat més comú en les llengües del món és l'ordre SOV, és a dir, subjecte, objecte, verb. En aquestes llengües, la mateixa frase es diria el Siemen, 48 anys d'història, té. Llengües d'aquest tipus, doncs, potser coneixem el llatí o l'euskera, però també hi podem comptar amb el turc, el telegu o moltes altres llengües. De fet, aquests dos tipus, SVO i SOV, conformen gairebé el 90% de les llengües del món. Després tenim alguns ordres residuals, com per exemple BSO, verb, subjecte, objecte, com per exemple el cas del gaèlic, i fins fa poc temps es creia que no hi havia cap llengua que tingués com a ordre no marcat l'objecte com el primer d'aquests constituents. Per exemple, una llengua amb un ordre OBS. Però als anys 70 va arribar el Hixkariana, que és una llengua que es parla al Brasil, com podeu veure en aquest mapa, a la zona central, una zona encara amazònica. És una llengua que parlen actualment unes 500 persones, de la família lingüística Carib. Doncs bé, com deia, als anys 70, un lingüista, Desmond Derbyshire, va començar a fer treball de camp amb aquesta comunitat i un dels resultats de les seves anàlisis lingüístiques va ser el descobriment que és una llengua que presenta l'ordre no marcat OBS com l'ordre principal de la seva gramàtica. Ara s'han descobert algunes llengües més amb aquest ordre OBS, però continua sent molt minoritari en les llengües del món. En aquest mapa, de fet, veiem que la gran majoria de les que s'han descobert són de l'Amèrica del Sud, la majoria corresponen a la família Carib també, algunes altres no. I, per exemple, a Europa o Euràsia en general no trobem cap llengua, a l'Àfrica només una. Per tant, l'estudi o la diversitat lingüística mundial ha permès conèixer coses que es pensaven que eren impossibles dins del llenguatge humà. Aquest és el primer exemple. En el segon volem parlar sobre evidencials lingüístics, que és també un fenomen gramatical absent en la majoria de llengües d'Euràsia, però que és força comú en altres zones del món, com per exemple a l'Amèrica del Sud. En llengües amb evidencials, una frase com, per exemple, el Josep ha jugat a futbol, li faltaria alguna cosa, quedaria incompleta, perquè els parlants es preguntarien: però com ho saps, això? Qui t'ho ha dit? Quina és la teva font d'informació? Que és precisament el que assenyalen els evidencials lingüístics. Agafem com a exemple, en aquest cas, el Toyuca, que és una llengua que es parla a la frontera entre Colòmbia i el Brasil, actualment per unes 600 persones, i que forma part de la família lingüística Tucano. Doncs bé, en aquesta llengua
trobem fins a 5 evidencials lingüístics descrits per una lingüista, Janet Burns, que va fer treball de camp amb aquesta comunitat als anys 80. El primer tipus d'evidencial que té aquesta llengua és l'evidencial visual. És a dir, jo sé una cosa perquè l'he vist. Per exemple, en aquesta frase, el Josep ha jugat a futbol, tenim en Toyuka Josep, que és el subjecte, diga, que és futbol, l'objecte en aquest cas, i ape-wi, que significa ha jugat. Ape seria la marca lèxica i de temps del verb, i wi la marca de l'evidencial, que veurem en els següents exemples que és la forma verbal que va canviant en cada frase. Per tant, wi seria un evidencial visual. El segon tipus d'evidencial és l'evidencial sensorial, és a dir, sé alguna cosa, i te l'estic dient, perquè ho he percebut amb els sentits altres que la vista. Per exemple, amb l'oïda. El Josep ha jugat a futbol, amb un evidencial sensorial seria Josep diga apetit. Aquí veiem que només canvia, respecte a la frase anterior, el sufix ti, que és l'evidencial sensorial, i que vol dir, per tant, que sé que el Josep ha jugat a futbol perquè vaig passar a prop del camp en el moment en què estava jugant i vaig sentir-lo cridar o alguna cosa d'aquest tipus. El tercer tipus d'evidencial és l'evidencial deductiu, és a dir, sé alguna cosa perquè la dedueixo, perquè puc fer inferència. En la nostra frase tornem a tenir Josep diga ape i, en aquest cas, amb aquest evidencial deductiu, que seria i que s'utilitzaria en casos com, per exemple, si veig que les botes de jugar a futbol del Josep no són a casa un dia i una hora en què normalment va jugar a futbol, dedueixo que deu ser perquè està jugant a futbol amb aquelles botes. Fixeu-vos que totes aquestes frases es tradueixen igual al català perquè no tenim evidencials en català, però en canvi en Toyuka són una mica diferents. El quart i el cinquè evidencial, els que ens falten, són el de boca-orella, en primer lloc, que consisteix a dir que saps alguna cosa perquè algú te l'ha dit, perquè algú te l'ha explicat. Per exemple, Josep diga ape yigi, el Josep ha jugat a futbol, ho sé perquè m'ho ha dit algú que ho ha vist o que ho ha sentit, etc. Altre cop, la part de la frase que canvia és només el sufix yigi i és només en Toyuka, no en català. Finalment, l'evidencial supositiu l'utilitzem quan no sé alguna cosa ben bé del cert, però sí que ho puc suposar amb els meus coneixements del món. Per exemple, si normalment el Josep juga a futbol aquest dia amb aquesta hora i no ha passat res que em faci pensar que això hagi pogut estar alterat, doncs diria Josep diga ape higi, amb una vocal nasal que segurament no he pronunciat gaire bé, i que indicaria que la meva font d'informació no és cap específicament, sinó que ho suposo amb els meus coneixements del món. Altre cop, els evidencials, com veiem en aquest mapa, són poc habituals en les llengües d'Europa, una mica més en les asiàtiques, molt estranys a l'Àfrica i una mica més habituals a les Amèriques. Per acabar, o en resum, hem vist que tant el Hicksariana com el Toyuka han contribuït a ampliar els coneixements sobre el llenguatge humà, perquè ni l'ordre OBS ni els evidencials eren gaire o gens coneguts abans de descobrir o de fer treball de camp amb aquestes llengües,
I també cal tenir en compte que la pèrdua d'entre el 50 i el 90% de les llengües del món que es preveu per finals de segle tindrà uns efectes devastadors, per tant, per a una ciència com la lingüística.